Sí, sempre m'ha agradat la imatge, no m'havia plantejat fins fa uns 2 anys, havia fet fotos abans, però mai amb el sentit d'encarrilar cap aquí. Però arrel d'un viatge a Marràqueig que vaig anar, vaig emportar una càmera, vaig fer unes fotos, la gent em va començar a dir que bé o que maco, al final ho vaig creure una miqueta, i llavors ha impulsat per amics i gent que, fotògraf que conec, doncs em vaig dedicar una mica a això. I llavors al cap de... Això va ser l'agost del 2006, i al desembre ja feia una exposició, i com que la cosa anava bé, i a mi m'encanta fer fotos, i a més mostrar el que faig, que crec que és important mostrar el que fas, doncs he arribat aquí a aquesta, que és la vuitena ja. No, jo vaig començar molt amb temes arquitectònics perquè m'agraden molt les formes. O sigui, en les meves fotos primeres no sortia ni una persona. Després vaig començar a fer altres coses, ara faig estudi, faig moltes coses, però vull dir que el tema aquest ha estat més que res perquè jo soc un patata pintant, no? O sigui, vinc d'una família de pintors, i l'únic dolent que no sap pintar sóc jo. Llavors, a través de les fotos vaig intentar aconseguir fer quadros, i em sembla que ho he aconseguit una mica, no? O sigui, buscar els detalls, buscar les formes, buscar diagonals, m'entens? La tecnologia ajuda, sí, però és que aquí hi ha molt poca tecnologia, és que la gent es creu que... No, jo tot el que veus no hi ha cap element estrany, és tot el que hi ha. El que passa que amb alguns, com per exemple aquests aquí darrere, he pujat bastant, he pujat color, només això. Les formes són les que hi ha, he pujat color per intentar arribar a pintura. Moltes estan fetes a Poblenou perquè m'agrada molt el tema de Poblenou, l'he anat seguint fa molt temps. La meva pròxima exposició, una de les coses, serà tot el que ha passat a Poblenou, fàbriques, etc. M'agrada moltíssim. Però això són més que res reflexos. O sigui, són trossos de vidre, fotos darrere pluja, són elements naturals i no anaturals. O sigui, ja dic, l'únic que he tocat és una mica per pujar intensitats. Res. Això és un hobby que, per circumstàncies, doncs, ha arribat a que pugui fer exposicions i a poder mostrar a la gent. Jo crec que mostrar el que a tu t'agrada a la gent i que a sobre agradi a la gent és flipant, és un luxe. Projectes pel més nou, sí, estic preparant unes coses amb jugadors de futbol, però això de cara a una ONG per ajudar a Àfrica, vaig estar a Àfrica, em va impactar molt, és una cosa per ajudar els nens d'Àfrica, i ja estic preparant amb diferents jugadors per fer una exposició a benefici dels nens precisament d'Àfrica, que s'està morint de gana i això no pot ser, s'ha d'ajudar d'alguna manera. I ja tinc alguns, com per exemple el Kameni, que està per aquí, ja m'ha dit que sí, és el primer que farem. No t'avanço el què, perquè això no es pot avançar, però vull fer un tipus de foto molt, molt singular, molt personal. I jo crec que, mira, el futbol és, jo diria que el futbol és una casa de rics, i que jo crec que molts dels que estan dintre del futbol no saben què hi ha a part del futbol. O sigui, jo precisament m'he desmarcat molt del futbol, quan deixo de fer futbol, el futbol per mi no existeix, faig coses que realment m'omplen, i he estat a Àfrica i he vist què hi ha, i jo crec que els que poden han d'ajudar, no només a Àfrica, jo parlo d'Àfrica perquè ha estat la meva vivència, no? Però ajudar realment a molta gent que a més li encanta el futbol, que es moria pel futbol o es desviu pel futbol, que el futbol realment els hi doni alguna cosa, que de moment jo crec que no s'hi ha donat res, molt poca cosa. Realment és un món que impacta molt. Diuen que hi ha el mal d'Àfrica, doncs a mi m'ha entrat el mal d'Àfrica i em sembla que no se m'anirà mai més. Jo destacaria 4 parts importants amb la seva fotografia. Com són el color, com és doncs, el moviment, com és
diguéssim, a l'arquitectura i com és la composició. Jo crec que aquests quatre elements són els que defineixen més la seva pintura. I a més, a través de la seva tècnica, diguéssim, tan personal, de captar el moviment a través, en molts aspectes, de l'aigua, fa que cada vegada la seva obra sigui diferent. No hi ha cap obra que pugui ser exactament igual. No? El Daniel Giralt Miracle, referint-se a en Francesc Català Roca, deia: la seva fotografia va més enllà de la pura tècnica. És un art, una sensibilitat, una pressa de posició davant la realitat. Crec jo que l'obra d'ell reflecteix bastant bé aquest pensament. Parlava d'ell com un creador d'imatges impossibles. Jo crec que aquesta és la definició que es pot extreure del seu treball i de la seva obra. Des del meu punt de vista, és un professional del periodisme autènticament excepcional. És una persona que vaig conèixer l'any 80 amb un reportatge que vam fer al camp del Barça, que hi havia el Simonsen i el Canito amb l'Antoni Campanyà. Des d'aleshores, és una persona que jo he seguit la seva trajectòria, sempre amb una excel·lent relació, i la línia que ha portat periodística el Joan Valls sempre ha sigut una línia d'una gran capacitat intel·lectual trasladada al món de l'esport. Joan Valls ha tingut sempre la facultat de fer fàcil el difícil. No ens sorprèn en absolut aquesta obra plena d'imaginació, però amb un domini perfecte del que són les formes i els volums. Joan Valls és un autèntic crac, no solament del món periodístic, esportiu i en general, sinó que és un autèntic crac amb el món de tot el que és la concepció artística i humana.